Hola, molt bones. Doncs aquí estem en el segon tutorial de com autoeditar-se i autopublicar-se a través de la plataforma Amazon i el KDP d'Amazon. Vaig fer un altre tutorial de com podíeu autoeditar-vos i pujar l'ebook i ara farem el format de paper. Llavors gaudiu i comencem! Doncs el format de paper pot ser més complicat perquè aquí sí que importa tot el tema d'edició, que és com després els lectors veuran la nostra obra en paper. Llavors, això he après molt per prova i error, però us ensenyaré aquestes... aneu veient el tipus de lletra i la font i el tamany que utilitzo per cada lletra. Veieu, aquí poso la primera lletra dels noms i de la primera, de com comença el títol, la poso una mica més gran, lleugerament més gran, i aquí estic utilitzant també per al meu nom, i estic utilitzant aquest tipus de lletra. Per la resta jo el que utilitzo és el Time News Roman. Després d'haver provat moltes fonts diferents, al final és la que crec que queda millor en la versió impresa. I interlineat zero, vull dir, haver comptat amb molts de llibres l'interlineat, no? I les línies que hi ha per pàgina és el format que queda més elegant. Aquí també veieu que per cada títol, per exemple pròleg, el tipus de lletra i el tamany que utilitzo per la inicial. I després el que m'agrada a mi és començar amb una lletra majúscula que ocupi 2 línies. Llavors això ho podem fer des d'aquí, en aquesta opció, i fent que ocupi 2 línies, si no és massa gran. Vale, molt bé. I després la resta de paràgrafs que tinguin, i també on comencen els diàlegs, que tinguin aquesta tabulació. Una tabulació que sigui més petita que la estàndard. Llavors el que hem de fer és anar aquí a tabulacions i com veiem tenim aquesta tabulació estàndard aquí, que jo el que faig és reduir-la a mig centímetre. Després, si prenem la tecla tabulació, tenim aquest espaiat que és força decent. I això és el que he fet a l'inici de cada paràgraf. Utilitzo aquesta tabulació i també quan hi ha diàlegs. Com veieu, per exemple, a veure, aquí... baixo una mica. Aquí tenim ja alguns diàlegs i també poso la tabulació davant del guió. El guió que utilitzo, fixeu-vos que és més gran que el que ens dona el Word. Això es pot trobar insertant símbol i és el guió que es recomana a l'hora d'escriure diàlegs en una novel·la. Llavors haureu de fer una substitució de guions a tota la novel·la. És molt fàcil, no? Si teniu qualsevol dificultat, esmenteu els comentaris i us puc ajudar, però és molt senzill. Si ho hem fet en anglès, com veieu, en lloc de guions el que s'utilitza són cometes, però la idea és la mateixa, que fem aquesta mini tabulació davant de abans que comenci cada frase, no? Llavors tenim per començament de paràgraf i per començament de frase. I al final de tot, a l'última pàgina, jo el que faig és l'índex. Al principi ho feia al principi, però ara és més modern, no? Posar-ho al final. I això és el que ens causarà més mal de caps amb el format de paper, perquè com veureu, després hi ha alguns errors encara als algoritmes que utilitzen. Ara estic posant les planes on jo tinc cada capítol, però això
quan ho processi l'Amazon, el tamany de la pàgina canviarà lleugerament i em canviarà les planes d'alguns d'aquests capítols canviaran. Llavors hauré de refer l'índex segurament 2, 3 o 4 vegades fins que ens quedi bé. Ara mateix el que farem serà ja he creat l'ebook, que ho vam fer amb l'altre tutorial. Aquí teniu l'etiqueta aquí dalt per accedir a l'altre tutorial, i ara el que farem és crear el paperback, que és el format de paper. Deixem el títol, també és el número 1 de la sèrie de l'Elefant Blanc, i mateix autor, mateixa sinopsi, no canviaré res. IO de copyright, sóc el propietari dels copyrights, yes, i deixaré també les mateixes paraules claus, també igual les categories, contingut adult, jo poso que no, i després en aquest cas ens permet agafar un ISBN, un número ISBN gratuït, que serà dels Estats Units, però en realitat no importa. Llavors aquí clico que li permeto que m'assigni un ISBN gratuït. Aquí tenim l'ISBN, el que faig jo és copiar-ho i ho modifico ja al meu document abans de pujar-ho. Això ja farà que aquí a la petita descripció que poso al principi del document ja apareixerà que ara tenia un ISBN d'un altre llibre, perquè això ho he copiat i enganxat d'un altre dels meus llibres. Ok, posem el mateix format i això ja sortirà, l'ISBN sortirà al meu llibre. Recomano paper crema, llavors interior blanc i negre, i en paper crema queda molt millor que en paper blanc. El tamany el podem deixar en 6x9 i després això del bleed ho posem sense bleed perquè el que pujarà és un document de Word, llavors no cal. I llavors la portada podeu decidir si la voleu brillant o no. Jo li poso brillant, a mi m'agraden les portades brillants. Llavors glossy, que és brillant. Molt bé. Llavors ja podem pujar el manuscrit. Aquí tinc el document de Word. Això trigareu, penseu, 2-3 hores entre fer canvis i tal. Al final ja veureu. I en la portada podem fer el mateix que vam fer amb l'ebook. Podem fer utilitzar el dissenyador de l'Amazon, o el que faig jo és baixar-me, aquí veieu que podeu posar el tamany del llibre, que és 6x9, i el número de pàgines. Això és el que vaig fer originalment. I després en paper crema, i amb això em vaig baixar una mena de disseny que després vaig utilitzar amb la dissenyadora gràfica per crear la portada i la contraportada. Llavors el que pujaré serà el PDF d'aquesta portada que vam fer, però que també hauré d'ajustar segurament. Ara ja estic mirant com queda en el predisseny. I veieu tota aquesta línia blanca que ha quedat a baix? Això és perquè el meu número de pàgines original no encaixa amb les pàgines que han sortit en ser processat per l'Amazon. Llavors això hauré ara d'ajustar. Hauré d'ajustar la portada i veiem més coses que s'hauran d'ajustar. El més important, a mi m'agrada que comencin, que els capítols sempre comencin aquesta pàgina a la dreta. Llavors això ens haurà mogut una mica en canviar el tamany de les pàgines a l'Amazon. Hem de mirar pàgina per pàgina i veure, aquesta està bé, el pròleg està bé, això també ha quedat bé. A veure, continuem endavant. Bé, molt bé. La introducció també ha quedat bé, que comença aquí a la pàgina a la dreta. Molt bé.
Doncs això és paciència i anar a passar pàgina per pàgina, assegurar-nos que no hi ha hagut cap error. Aquí ja m'ha quedat un error. Aquest capítol hauria d'estar a la pàgina de la dreta, que és on m'agrada que comencin. Llavors això m'ho vaig apuntant en un paperet i això ho haureu de tenir en compte. I també mirar el número de pàgina, perquè també l'Amazon, com us deia, haurà modificat aquesta numeració, llavors haurem de canviar l'índex. Jo tot això ho vaig anar després al document original i doncs ja ho vaig canviant, no? Llavors a l'índex del document original, pues, què necessito aquí? No és una pàgina 36, és una pàgina, el que sigui. Llavors anar-ho canviant. I ara, per exemple, veiem que el capítol 1 comença a la pàgina de l'esquerra i vull que comenci a la de la dreta. Llavors busco el capítol 1, aquí el tenim, i el que faré serà insertar un espai aquí, una altra pàgina, un salt de pàgina, i d'aquesta manera m'asseguro que estarà a la pàgina següent, és a dir, que el document de l'Amazon sortirà a la pàgina de la dreta. I ja puc fer el càlcul aquí de que serà la pàgina 38 de l'Amazon, del preview de l'Amazon. Això ho haig d'anar fent capítol per capítol i anar repujant el document, esperar després els 10 minuts o 15 minuts de protocol fins que em deixi visualitzar com ha quedat i després tornar a mirar com ha quedat la nova versió, tornar a escriure canvis, i això normalment ho vaig de fer 6 o 7 vegades. Ara també he de canviar la portada, que com veieu, com que hi ha un número de pàgines diferents, m'han sortit un número de pàgines diferents, m'ha quedat aquesta barra blanca a sota, llavors ara canviaré el número de pàgines aquí. 182 pàgines que m'han sortit noves, em baixo a aquest disseny de l'Amazon. Està bé perquè et donen una en PDF i una en JPG, llavors per treballar en el Photoshop utilitzaré el JPG, però després l'haurem de transformar en un PDF perquè tu m'assuri bé. Aquí tinc la portada original, llavors ara el que faré serà, ja està, enganxar-lo tot al predisseny i escalar-la perquè m'ocupi tot el predisseny. Aquí estem, una mica així, i ja tenim, en teoria, una portada que m'ha de servir per aquests canvis que ha fet l'Amazon. Aquesta portada l'hauré de guardar en PDF, que és el format que l'Amazon vol, i Apple. Si no voleu fer res d'això, també podeu utilitzar les portades predissenyades de l'Amazon, però acostuma a valdre la pena, fins i tot si podeu fer-ho vosaltres amb una foto, hi ha maneres més senzilles de fer una portada si no teniu accés a dissenyadors gràfics, o al canva.com, no sé si heu utilitzat aquesta superfície que et fa portades molt xules i que és gratuït. Us posaré un enllaç a la descripció per si el voleu utilitzar. Bé, doncs en la portada pujada també, ara ens haurem d'esperar que es processi tot, el manuscrit i la portada, i després podrem continuar. Ara això ho tallaré. Aquí estem, després d'uns minuts, i ja tenim la portada, una portada que sí que encaixa aquest cop, però veiem que hi ha altres errors aquí al costat. Llavors, aquests errors, per exemple, aquesta imatge que he posat aquí, que és la capçalera d'un email, doncs se'm surt de l'àrea d'impressió. Llavors això ho hauré de canviar també el document original. Ara he de tornar a mirar a veure tots els capítols on comencen, no? Si m'han quedat a les pàgines de la dreta o no, i si els números de l'índex coincideixen amb... aquí m'ha quedat un altre a la pàgina de l'esquerra, un altre que hauré de canviar. I això, i que els números de l'índex també coincideixin amb els de les pàgines del llibre, no? Llavors tot això és anar a apuntar-ho en un paperet i anar-ho canviant a l'original. Ara, en aquest cas, doncs, vinga, salt de pàgina, aquí en trauré un, perquè se m'anava a l'esquerra. Aquí haig de treure un salt de pàgina. Aquí haig d'insertar un.
Molt bé. Bueno, fer-ho això amb tots els capítols que estiguin malament. Ara he repujat, he tornat a previsualitzar. M'estic saltant molts d'aquests passos perquè no us vull tenir aquí veient aquest procés que dura hores, vale? Però tornem a mirar l'índex, torno a mirar que cada capítol estigui a la pàgina que toca, i en aquest cas, doncs, ja està. Paper en crema, el manuscrit, tal. Un cop ja tenim un resultat que ens agrada i que ja no té errors i l'índex coincideix, els capítols coincideixen amb els de l'índex, ja podem continuar. Llavors, aquest és el procés més llarg i ja està fet. El vull vendre a tots els territoris. De fet, vull mirar un altre cop. Això, com us he dit abans, el que m'interessa a mi és augmentar la distribució més que guanyar més, no? Llavors, al territori espanyol, que és el que agafo de referència, poso el preu mínim que em deixa per número de pàgines i així m'asseguro que hi haurà més gent que el comprarà, bàsicament. I també permeto tot el que sigui que es pugui entrar en programes del KDP que permetin fer préstecs, etc. També li dono que sí, i ja està, ja el tenim. Ara hem d'esperar doncs, també 1 o 2 dies fins que ens l'acceptin, però ja el tenim aquí. Llavors, un cop ens l'acceptin, ja ho veureu, ara ja, clar, serà una qüestió d'esperar. Un cop ens l'acceptin, com veieu, ja ens sortirà aquí a la pàgina de l'Amazon. I ens sortirà amb l'edició de Kindle i amb l'opció de comprar-ho també en format de paper. Llavors, després, si teniu la pàgina feta d'Author Central, aquí també recomano fer-vos-en una si encara no l'heu fet, que és una pàgina d'autor de l'Amazon. Aquí podeu afegir els nous llibres que teniu i és la vostra pàgina d'autor, no? Diguem que puc posar aquí són els que tinc, poso afegir el nou llibre i busco per al títol, i com que ja ha aparegut a l'Amazon, m'haurà d'aparèixer per aquí i dic que aquest llibre és meu. I després això trigarà també 1 o 2 dies en posar-m'ho a la meva pàgina d'autor. Si voleu saber com funciona qualsevol d'aquestes plataformes, no esteu segurs i voleu veure un altre tutorial sobre això, sisplau demaneu-ho a comentaris i podem provar de fer-ne un també amb això. Vale? I ara no sortirà però trigarà un parell de dies i ja està, i sortirà aquí. Doncs això, espero que us hagi sigut útil. Per qualsevol pregunta utilitzeu comentaris, subscriviu-vos, doneu-lo a m'agrada i espero que ens veiem aviat. A reveure!